La prova és senzilla i els resultats estan disponibles en 3 hores. Només han de menester una mostra molt petita de sèrum de sang del pacient de Covid i quan la placa es aixuta, amb mostres de fins a 100 pacients a la vegada, aquesta màquina, la MALDI-TOF, analitza la presència i els nivells d'unes proteïnes. Podem veure que en els crítics hi ha molt més vermells, o sigui, moltes més proteïnes augmentades que en els moderats i que en els lleus i en els sants. La sorpresa és que les proteïnes alterades avisen 48 hores abans de l'aparició dels símptomes greus. Aquesta informació és clau per classificar els pacients i aplicar protocols. Durant els dies que estigui ingressat a planta, se podrien anar fent aquestes analítiques, de forma que, observant si hi ha un canvi en el nivell d'aquestes proteïnes, els metges podrien decidir instaurar un tractament o no, de forma que, com tantes s'instal·li el tractament, sempre és molt més eficaç. La investigació de la UIBI i DISBA es pot transferir ràpidament als laboratoris de microbiologia dels hospitals públics de les illes perquè tenen la màquina necessària i només s'hauria d'adaptar al programa. L'analítica predictiva podria començar a aplicar-se d'aquí unes setmanes.